Tens temps? Temps de perdre's i descobrir. Temps de tornar a les arrels. Temps de desconnectar i somiar. Temps per a recórrer nous i vells camins. Temps de despertar els sentits. Temps de gaudir les amistats. Temps de sentir la història. Temps d'assaborir tradicions i innovacions. Temps per a la cultura. Temps de regalar. Temps de somriure. Temps d'espectacle i costums. Temps de somiar amb camins i temps per a recórrer-los. És temps de la Vall d'Albaida. Tens temps?